que deriva directament del minuet. És una dansa ràpida que es balla en parelles. Hola, bona tarda, som la Regina i la Vinyet i us anem a tocar a un McDonald's. I els nens canten la cançó perquè aprendrin els animals en anglès. Bona tarda. Som la Daniela i la Mariola i avui tocarem la cançó de Far West. La música folclòrica de Canadà utilitza una gran varietat d'instruments, però el més important és el violí. També s'utilitzen acordions, harmòniques, guitarres, xiulets, arpes i gaites. Al Japó comprèn unes 3.400 illes. La cultura del Japó és molt antiga. Al Japó hi ha nius en forma de gat que donen bona sort. Avui us tocarem la cançó Sakura Sakura. Sakura Sakura és una cançó tradicional per descriure la primavera, estació on floreix el cirerer. El nom del títol d'aquesta cançó és el nom d'un arbre. Sakura Sakura toca amb instrument
tradicional japonesos, Okoto y Ryusuke. Arigatou gozaimasu. Rússia és el país més gran del món. Una de les cultures de Rússia són les nines matrioska. L'instrument més popular de Rússia és la balalaika. La cançó Kalinka es considera una cançó folclòrica de Rússia. És una cançó popular italiana. Va ser coneguda per als partisans italians entre el 1943 i el 1945 i és coneguda a tot el món.
compondre un munt de cançons. Nosaltres tocarem Sant Martí del Canigó. Finalment, va morir el 22 d'octubre del 1973. La sardana és una dansa popular catalana considerada Patrimonio Nacional de Catalunya. És una dansa col·lectiva que ballen homes i dones agafats a les mans formant una enrotllana. La formació que habitualment interpreta la música de la sardana és la cobla, que està formada per 12 músics tocant dos instruments. 4 d'aquests instruments són el tible, la tenora, el tamborí i el flabiol. Sant Martí del Canigó és una sardana que va composar Pau Casals l'any 1943. Es considera un tema de patrimoni mundial català. El ballet és una dansa clàssica de França i l'executen un o diversos ballarins. El 1661, a l'Escola Acadèmica Royal de Dansa va crear el ballet i Beechcombe va ser el primer ballarí professional de ballet. Espero que us agradi la meva cançó.
som el Guillem i la Fiorella i avui tocarem Sirtaki. Sirtaki és una cançó que va ser creada en 1964 per una pel·lícula que es deia Zorba el Griego, una pel·lícula de gènere d'aventures i drama. Va ser basada en una novel·la que es deia Vida i aventures d'Alexis Zorbas i la novel·la va ser publicada en 1946, 20 anys abans que arribés la pel·lícula. La novel·la té un total de 346 pàgines. pop és un gènere musical format a través de la música country amb influències del pop i el soft rock. El country pop va néixer a Nashville i va ser popular el 1970. Els instruments més comuns al country pop són la veu, la guitarra i la bateria.
Hola, bona tarda, em dic Miquel Luque. Ara us tocaré una cançó i explicaré la música anglesa. La música anglesa hi ha dos tipus, la música sacra i la música folk. La música sacra és una música religiosa que es toca a l'església, comunions, etc. I la música folk és les músiques tradicionals que es toquen en festes i events. I exemples, la Cerdanya, la Munyera, la Sevillana, la Jota, etc. Els tipus d'instruments típics d'Anglaterra són l'acordió, la bateria, el cello, la flauta i molts més. I ara us tocaré Scarborough Fire i espero que us agradi. Hola, bona tarda, som la Martina i la Martina i avui us tocarem Jericho Dinto. Aquesta cançó és tan coneguda a Mèxic que fins i tot es pot convertir en un himne nacional.
Hola, em dic Selma i avui us tocaré Latin Nights, que és un tango. Un tango és un ball i un tipus de música que es va originar al segle de 1800 a Buenos Aires, Argentina, els barris més pobres. El tango té dues fortes influències musicals. La primera és la clàssica, per la seva estructura musical i la seva exigència tècnica, i la segona és el jazz per les seves síncopes inusuals i els seus instruments d'improvisació. Em dic Marta i us tocaré la cançó que es diu Viennaski Vals. El vals és un gènere musical que va néixer a l'Àustria Occidental al segle XIX. La música del vals és produïda per una orquestra simfònica o una orquestra filharmònica. Va a tres, al principi es ballava a la noblesa i es balla donant voltes. Espero que us agradi.
La Habanera de Carmen. Què és una òpera? Una habanera és una composició musical que es va originar a Cuba i que té els compàs, normalment té els compassos binaris i el tempo moderat. Soc la Naomi i avui us tocaré un tango. El tango és un ball amb moviments lents amb diversos passos executats per una parella. Els instruments principals del tango són el piano, la guitarra, el bandeón, el violí i el contrabaix. Parlant de la història, el tango va ser el ball favorit d'immigrants i persones de la classe treballadora i finalment és una de les danses més populars de tot el món i aquest gènere és originari d'Argentina. Espero que us agradi.